hi ha inseguretat, no és que Sant Cugat sigui absolutament inaguantable el nivell d'inseguretat, però tampoc és que sigui tot el segur que podria ser. I això és un tema que no és un tema ideològic o un tema subjectiu, com podria semblar, no? Més segur és un terme molt genèric, sinó que és un tema tècnic, i ens basem en les ràtios del propi Parlament de Catalunya, que diuen, escolta, la mesura o la ràtio normal de gens que hi ha d'haver-hi a un municipi és de 4 gens i mig per cada 1.000 habitants. Actualment no complim aquesta ràtio. La senyora Cristina Paraire ens ha dit, no, és que ara la nostra policia està més coordinada amb els Mossos i policia local, la nostra policia ara treballa millor, hi ha millor de les patrulles, si està molt bé, si això està molt bé, estem molt contents, no parlem de la qualitat de la policia, parlem de que per fer front o per servir millor a la funció rutinària o a la funció ordinària de la policia, es necessiten més efectius. A Valdoreig, per exemple, tot són cases, insisteixo, d'un nivell mitjà alt, la majoria, i que estan molt separades una de l'altra. I que necessitem una policia que abasteixi tot aquest territori. Bé, doncs, necessitem més efectius simplement per dir, tant a Valdoreig com al centre de Sant Cugat, hi ha d'haver una presència policial suficient. Un robatori, sí, d'acord, pot ser una vegada a l'any, pot ser que estiguis 6 mesos sense cap, però el cop que passa és un trasbals molt fort. Quan pateixes un robatori, tota persona que ha patit un robatori, especialment si hi eren a casa o tenien un familiar a casa o fins i tot una mascota a casa, és molt dur. I el fet que aquest fenomen dels robatoris hagi augmentat fa que ens preocupem. Hi hagi un partit o hi hagi uns partits que recullen aquesta iniciativa, ens sembla magnífic. Magnífic, però quanta més gent sumem, millor, perquè bé, és un tema que no entén d'ideologies. I no entenem nosaltres per què s'està ideologitzant aquest debat. La nostra primera demanda va ser, sotmeti-ho al ple. Digui, encara que sigui una moció, i la pròpia Paraire va dir, no, això no es soluciona a cop de moció. I va ser, crec, si no m'equivoco, el propi ple del juliol. Val, però almenys, si admetiu al ple, que hi hagi un acord entre suficients forces de polítiques santcugatenques per dir, bé, això està blindat, aquest acord està blindat. Perquè si només és una declaració de voluntat, una declaració d'intencions de l'Ajuntament... Però, Geneta, quan s'ha parlat temes de seguretat en el ple, el que s'ha vist és que no hi ha acord. És a dir, que sí que va Ciutadans i PP més o menys fent un bloc, que el govern es queda entre dos mars, perquè en algunes coses sí que diu augmentem la ràtio de policia local, per exemple, i després CUP, Esquerra, que estan en contra de l'augment, no? O sigui que tampoc, si ho sometem a ple, sí, tampoc arribaríem a un acord. Bé, però almenys tindríem una certa... No, per començar no ho sabem, tots aquests equilibris dins de l'Ajuntament, i especialment en política local, on no és tan mediàtica com és la política a nivell autonòmic o nacional, tampoc ho sabem del cert. Punt primer, hem vist acords de caire institucional, moció institucional, que en un principi no era tan segur que es fossin aprovar de forma unànim. Si tenim moltes càmeres, però després un índex de resposta baix o un índex de resposta que no podria ser el millor simplement per un tema que no tenim efectius, o si hem d'invertir tots els nostres efectius al patrullatge nocturn, quan el dia següent, durant el dia també... És que això, per exemple, ens ha anat molt bé la iniciativa, perquè nosaltres vam començar parlant de robatoris, però el feedback, tota aquesta reciprocitat amb els veïns ens ha dit, bé, no només els robatoris, és també el botellón, és també els gossos sense corretja, és també els robatoris, els atracaments a ple llum del dia, és també, per exemple, els atracaments a comerços. Ha estat començar a investigar la situació de seguretat ciutadana de Sant Cugat i veure en l'últim any o en l'últim... No, no, que l'últim any, menys el mig any que hem estat actuant nosaltres com a plataforma, hi han hagut no menys de 4 crims contra comerços. Aquest Nadal el Sindicat Professional de Policies Municipals va emetre un comunicat dient que apostaven també per augmentar el número d'agents. No sé si ho puc parlar amb ells i compartir opinions. Nosaltres com a plataforma no. Ens consta, perquè tenim converses amb altres partits, que ells sí que tenen una relació fluida o més aviat fluida amb la policia, però nosaltres com a plataforma no ens hem posat en contacte, perquè de moment ho estem
enfocant molt a la recollida de signatura ciutadana. El que vam rebre va ser una resposta com condescendent. Hi havia una línia de respostes condescendents. La pròpia Cristina Paraire, a l'agost, si no equivoco, fa un article on diu que el gran problema de seguretat ciutadana és poc menys que culpa dels veïns i fa les recomanacions de poseu l'alarma, tanqueu les finestres i tanqueu amb clau, que és, insisteixo, molt condescendent amb un veí seriosament preocupat per una escalada dels robatoris amb violència. I després l'alcaldessa també em va respondre i també ens va respondre de males maneres. No ens ha trucat, no ens ha dit, escolta, doncs farem una reunió amb la plataforma i parlarem una mica d'aquest tema. No ho ha fet. Hem entrat en un joc quasi polític de no, jo faig una carta, jo et responc, jo faig un article i jo et responc, que no ens porta enlloc i que la plataforma sincerament no l'està ajudant en res. I és més, tampoc està ajudant gens a l'Ajuntament. Quan menys fan ells, més signatures rebem nosaltres.